Aquesta és una qüestió encara controvertida. Hi ha dades de 4 estudis independents a Anglaterra que suggereixen que sí, que ho seria un 30% més, després de controlar per múltiples factors, però encara necessitem tenir dades més representatives per arribar a respondre a aquesta pregunta. Igualment, una variant, ni que no fos més letal, una variant més transmissible, acaba causant un nombre més alt de morts, perquè infecta moltes més persones i satura el sistema hospitalari. Al trobar-se davant d'una variant que es transmet molt més fàcilment, el que s'ha de fer és incrementar les mesures d'aïllament social, és a dir, reforçar la distància social, l'ús de mascareta i segurament el que ha funcionat en altres països com Anglaterra ha sigut tancaments molt més intensos. En el moment en què s'ha fet un tancament fort, els casos han disminuït molt ràpidament i això, com a mínim, és també un motiu per a esperança. Aquests tancaments funcionen. Saber la seqüència dels virus que estan circulant en la nostra població, sobretot saber en aquest cas quin és el percentatge de la variant britànica, quin és el percentatge de la variant sud-africana que s'ha trobat recentment a Catalunya i també d'altres variants que estan circulant per tot arreu del món, serveix per afinar molt millor les prediccions, els models predictius i, per exemple, saber en quin moment correm el risc de que l'epidèmia es descontroli i poder-nos avançar a l'hora de prendre decisions. Sí, les vacunes es poden modificar segons les variants que van apareixent. S'ha vist que la variant sud-africana genera un títol d'anticossos neutralitzants menor, però el que no sabem segur és si els pacients realment estaran menys protegits o no davant d'una vacuna. Per si de cas, el que estan fent les diferents companyies és començar a adaptar les seves vacunes a les noves variants.